Benvinguts a tots i totes, nins, papàs, mamàs, padrins, padrines. Aquest és el concert didàctic de la banda de música de Manacor. De part de la banda, convidar-vos a tota la gent que tingui ganes d'aprendre a tocar un instrument, aprendre a fer música i qualque dia poder formar part de la nostra banda, a que anigueu al Conservatori de Manacor a matricular-vos per enguany, per començar a fer classes de tots aquests instruments que teníeu aquí, els podeu començar a aprendre, i la banda vos deixa un instrument nou perquè el pugueu aprendre. Què vos pareix? Això ho podem fer gràcies al suport de Musicasa i nosaltres estaríem encantats de fer aquesta banda encara més grossa i més lluent. I recordeu-vos, de dia 30 a dia 2 de juny són les preinscripcions per apuntar-vos al Conservatori de Manacor. Apunta-vos, de dia 30 a dia 2 de juny. De quin dia? De quin dia? De dia 30 a dia 2 de juny, Edu, apunta-t'ho. Això, si sempre heu volgut tocar un instrument i mai ho heu fet, ja no hi ha excusa. La banda vos deixa un instrument nou per començar a aprendre, vale? Des més petitets, tots els papats i mamàs, aquí hi ha papàs i mamàs que no tocaven instruments fins que van començar a aprendre de grans, així que tots vos animam a aprendre música. Moltes gràcies.